Pues muy bellos son insectos, pues salen por los partos. Pues muy bellos tienen sus potos, pero lo fan muy bella presa. La boca tiene muy fuerte porque me llamo. Los ojos son muy grosos porque están repartidos y tienen muchos ojos. Los ojos siempre los tienen abiertos y no los pueden. Y también pueden volar a una valla en la baña enredera. Y que corren mucho. Pueden correr a 60 paradas. El cos lo tiene muy largo para no perder el equilibrio. Cuando ya son grandes se aparellan y después van a los ojos. Pueden trigar en eso las larvas de 1 a 9 semanas. Las larvas mengen molt. Mengen tot el que troba al seu davant, hasta també altres larves. Les larves tenen una màscara que desfan per agafar la presa. I aquí està tancada i aquí està oberta. Les larves per créixer es van traient capes i capes i capes i sempre viuen sota l'aigua. Però l'última capa la fan a fora de l'aigua perquè ja són molt grosses i s'enfilen per un tronc d'una herba i després es treuen la larva i surt una libèl·lula. Però primer les ales les tenen molt petites i després se'ls hi van inflant. Després les obren i després ja és una libèl·lula. Les libèl·lules poden sortir de diferents colors. Els seus enemics són els ocells, les aranyes i els peixos i també altres libèl·lules. I les libèl·lules es mengen coses petites. Molt bé, fem un fort aplaudiment. Vinga, ja li ha sigut. Si algú vol fer alguna pregunta. ¿Qué es el para las seis patas? ¿Por qué las tienen seis? ¿Qué es? Tres a cada banda y tres a otra. Me sembla que ja no entén què vol dir, què és una presa. És que no entens la paraula presa. A l'animal que agafen. Ah, això, el Gerard va dir. És, per exemple, el menjar que menges. Allò d'allà blanc, tot blanc, no baix. Això sí que és. Una màscara que tenen. Què és allò d'allà dalt? Això és una veu. Vaja! Què? Perquè acaba de sortir. Ah, perquè és petita. Què vols dir? Que acaba de sortir d'aquí. De on? D'aquí. Això ho és. Tot el mar no ho veu. Santi? Què és allò d'allà? Ai, no, això. Els ulls. Ah, no, esperen bé. Com és que aquella oi vivent els teus ulls al mig del cos? Aquell, no. Oh, perquè està de davant. Ah, està de davant i no es veu. Santi? Ai, ja deia dalt, que m'ha dit el Jan, l'última cosa que és. Allò que és groc i negre. Això. Com una abella. Sí, de l'ala. I això? És el mosca. El què? La mosca. No sé què és el gran. La mosca? Sí. Sí, sembla com un cap petit. Ja. No, és que és un cap. Una cosa.
Libèl·lules, la baranya, l'ocell i els peixos. Les mateixes libèl·lules es mengen entre elles? Sí. Les més grans es mengen les més petites? No, es poden menjar. Ni que siguin de la mateixa mida també s'ataquen? Sí. Caram. Caram. Cap d'un anem per sota l'aigua o per fora? Per les libèl·lules per fora i les barbes per dintre. Jan, les libèl·lules quantes hores poden passar dins de l'aigua? Sí. Estic investigant això. Com què dir? Quantes hores es poden passar dins l'aigua? Les libèl·lules? Sí. No poden anar dins de l'aigua. Sí, no es moren, no? Són larves quan són. Sí. Quan estan dins l'aigua només és l'ou de la libèl·lula. Oh. I la larva. Quan, i la larva. Quan són fora ja mai més ja no poden entrar, dins l'aigua. I no? Perquè que és un quart d'un estil del bé. Sí, no, ja ho. Senti. Jo. Què? Què és això? Això? Sí. Això? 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 És el cua del Pedro. Senti, ja són sí. Tres dolades. Ok. Mira, aquí hi ha la Gemma per l'estona. Gemma. El terra. O sigui... Ho deuen quedar quietes, no sé jo, eh? Sí, no sé. S'aguanten en una fulla. Sí, i no, pot ser. I quan plou, quan plou s'hi cauen, que és que per una granota se'l pot menjar. Per la coleta, eh? No sé. Una granota. Com que ai, tenen diferents ulls? Perquè són... Perquè tenen molts ulls. Què? Tenen molts ulls. Tenen molts ulls. Quants ulls? I com es pot fer un? Per com es diu més? Quants ulls tenen? Molts. Molts tots ajuntats, eh, que sí? Com si fessin molt bé. Mare, però on dormen? Com les pedres. No. Ja l'hem dit abans. Fulles. Sí. Pot. Què és allò? No t'ha dit. Allò rosa. Les fulles. Però si no fos. Tenen potes aquests? Sí. Són. Sí. Mira, aquí es veu. Sí. Aquí el pit. Què és això? Això ho podem fer. Vaig a la Mireia. Mireia. Què és això? Però això... Què és? Això és la barba. Molt bé, sabeu que ja heu anat preguntant el més important, eh que sí? I fem un altre aplaudiment. Gràcies a vosaltres.